Molt bé, bona tarda a tothom. Començarem l'acte per respecte als que sí que sou puntuals. Crec que val la pena mantenir l'horari d'inici el més puntual possible. Soc en Pau Mas, soc el director de la Fundació Catalunya Europa. Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts a l'acte d'avui, que com tots sabeu és per presentar el working paper que ha elaborat en Jaume Muñoz Jofre i que porta per títol Els socialistes catalans en la configuració de l'Espanya democràtica. Aquest treball forma part d'una col·lecció de working papers que va iniciar la Fundació Catalunya Europa l'any 2015 i que, juntament amb la convocatòria de l'Ajut a la Recerca Llegat Pasqual Maragall, són un dels principals instruments de la Fundació per mantenir viu el pensament polític d'en Pasqual Maragall, per preservar la memòria de la seva acció política i per projectar les seves idees cap al futur. Com diu el propi títol del treball d'en Jaume, aquest analitza la contribució del socialisme català a la governabilitat de l'Estat. Una temàtica, com tots sabeu, que va tenir un punt àlgid en l'època de Pasqual Maragall com a president de la Generalitat de Catalunya, amb l'elaboració de l'Estatut. I és una temàtica també que, al mateix temps, no només és rellevant des del punt de vista dels socialistes. Abans i després d'en Pasqual Maragall, aquesta qüestió, la qüestió sobre quina ha de ser la contribució catalana a la governabilitat d'Espanya, ha estat un tema de gran importància i també de gran controvèrsia. I aquests últims anys, no cal que ho recordi, s'ha convertit en un tema de debat especialment aspre, diguem-ho així. No li vull robar més temps a en Jaume. Deixeu-me explicar-vos només quatre coses d'ell abans de cedir-li la paraula i afegir una nota final de caire més informatiu. En Jaume Muñoz Jofre és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona i és màster en Història Contemporània per l'Autònoma i està a punt de defensar la seva tesi doctoral. Em consta que és una qüestió de pocs dies, o sigui que ben aviat li podrem dir doctor. Ha publicat Perseguint la llibertat, la construcció de l'espai socialista a Catalunya, 1945-1982, llibre publicat per l'Avenç l'any 2018. I anteriorment també, l'any 2016, va publicar amb l'editorial Comares Breve Història de la Corrupció, no? De la Restauració en Nuestros Días, de 1800, un estudi que abarca el període de 1875 a 2016 sobre la corrupció en aquest país. I això és fruit de la seva etapa com a investigador al Canyada Blanc Center de la London School of Economics. A banda d'aquests dos llibres, en Jaume ha publicat molts articles, molts altres articles i treballs, entre els quals es troba el working paper d'avui. Per tant, ara us explicarà de què va el working paper. Per acabar, només un afegitó de caire informatiu, com deia abans, sobre el desenvolupament de l'acte. A continuació, en Jaume farà una breu presentació de la seva recerca. Després, sense ja passar per mi, la Milagros Pérez Oliva, periodista coneguda i reconeguda i membre del nostre patronat, del patronat de la Fundació, agafarà la paraula i moderarà el col·loqui entre dos historiadors que hem convidat per acompanyar-nos, en Borja de Riquer i en Joan Fuster sobre Pere. La Milagros després els presentarà quan arribi el moment. Jo em limito simplement a agrair-los de tot cor que hagin acceptat la nostra invitació per participar en aquest acte. I per la meva banda, res més. Per tant, Jaume, si vols, ja pots començar amb la teva exposició. I moltes gràcies per la teva feina. Doncs, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a en Pau Mas, a la Mireia Santacreu, a en Jaume Bellmunt i a tot el personal de la Fundació Catalunya Europa que va confiar en mi per fer-me aquest encàrrec. Com comentava en Pau Mas, doncs jo estic molt a prop de presentar la meva tesi doctoral sobre la qüestió del socialisme a Catalunya, de la història del socialisme a Catalunya entre l'any 1945 i l'any 2010. I bueno, aquesta és una temàtica que fa anys que vaig treballant. La vaig començar a tractar també gràcies a la confiança de la Fundació Ernest Lluch, doncs en aquest llibre Perseguint la llibertat 1945-1982, centrant-me en la construcció de l'espai socialista a Catalunya. El working paper que he elaborat per aquesta ocasió, a mi el que em permet centrar-me és en el període 1982-2010. I un working paper, com sabran, doncs, té unes característiques diferents. El que busca aquest estudi és centrar uns primers punts, unes primeres referències per tal de
poder desenvolupar encara amb més profunditat un estudi d'aquesta temàtica. Jo fins avui en dia trobo que les aproximacions que tenim són encara de caire força parcial, teníem sobretot testimonis a través de l'hemeroteca, si podíem fer aproximacions, però jo el que volia era oferir una primera visió de conjunt. Començo l'any 82 perquè és l'any que es constitueix el primer govern de Felipe González a la Moncloa, amb una presència de dos ministres del PSC, només començar, que són l'Ernest Lluch i en Narcís Serra, amb molta influència en aquest primer govern, en tots els casos, en el cas de Narcís Serra, en gairebé tota l'etapa González. És l'any que ha desaparegut el grup propi dels socialistes de Catalunya al Congrés dels Diputats, per tant, és un moment de canvi, de fet, d'establiment del que serà la relació política del PSC a Madrid, amb el PSOE, una nova entesa que comença a partir d'aquell moment. És un moment també que a nivell municipal molts ajuntaments poden començar a desenvolupar una obra de caire més autònom un cop han pogut anar desfent-se de la llosa dels deutes immensos que els han deixat els ajuntaments franquistes. Per tant, veiem com es comença a desenvolupar una política municipal ja no tant de supervivència, sinó per començar a democratitzar les ciutats. I a nivell català, doncs, també és un moment en què ja s'està consolidant bastant el que serà el pujolisme, amb una primera legislatura de la 1980-1984 en què el PSC jugarà un paper important, però dins d'un paper gairebé doncs, de consens. Per tant, participant de moltes de les decisions, de moltes de les polítiques que es tirin endavant aleshores, però sense poder-ne renegar més tard i sense formar part del govern. Només ho deixo aquí, a l'any 82 és quan més o menys es comença a consolidar internament el PSC, que és un partit que ha nascut l'any 78 amb moltíssims problemes d'unitat interna durant els primers anys. Si acabo el 2010, aquest working paper és perquè és l'any en què moltes d'aquestes tendències ja s'han anat trencant, sobretot a partir del 2000-2003, però és quan s'acaba el segon govern de Progrés, l'últim govern presidit per un president socialista, quan hi ha la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut que transforma totalment el cicle polític a Catalunya, és el tsunami del que parla en Joan B. Culla, i és el moment en què la unitat orgànica del PSC comença a trontollar i hi haurà unes primeres decisions. Doncs tot aquest període 82-2010 jo l'he intentat estudiar no només amb una lògica cronològica, sinó temàtica. Veureu que hi ha tres grans blocs, un de política estatal, un de política municipal i un de política autonòmica, i en els quals les qüestions orgàniques surten, perquè són importants, però surten de manera tangencial. A mi m'interessava explicar quina era l'aportació d'aquests socialistes catalans en la política espanyola. I per què ho tracto des d'aquests tres àmbits? Perquè totes les propostes, o la gran majoria de les propostes que es faci des d'aquest espai polític, no són només referides a l'àmbit més evident o més immediat en el que es formulen. O sigui, la política del PSC durant tots aquests anys es caracteritza per buscar solucionar problemes que tenen esferes superiors. Es busca per fer una traslació del que és la teoria del sistema de sistemes urbanística, que vol dir faig una cosa nova que n'ha d'arreglar una altra d'anterior i que alhora m'ha de portar més solucions en el futur. Vull dir, no ho faig només per posar doncs, un parche, sinó que el que estic intentant és millorar un abast molt més gran. I alhora el que fa és intentar implementar el principi de subsidiarietat, que vol dir si una administració propera pot resoldre un fet concret, no cal que ho faci una administració superior, que
estarà més llunyana el problema i, per tant, no podrà dissenyar una solució tan bona. Com que en aquests 10 minuts no tinc temps per entrar en detall en tota aquesta temàtica, jo us convido a llegir el working paper, però bé, jo com a grans temàtiques, diguéssim, trobo que durant aquest període de gairebé 30 anys que comprèn el meu estudi, el que trobem són una sèrie de propostes de moltíssim relleu a l'hora de democratitzar les ciutats, a l'hora de democratitzar el país, a l'hora de fer un sol país, aquest lema d'un sol poble, aquest impuls dins de la política autonòmica, de la llei de normalització lingüística, en què el català, segons el PSC, havia de ser un instrument d'unificació del poble treballador de Catalunya i de reconstrucció nacional. Un disseny d'unes olimpiades que havia de servir per transformar Barcelona, però alhora doncs, que ajuda totes les subseus olímpiques també a poder fer un gran salt endavant. Un ser punta de llança constant del federalisme a Espanya. Pensem que l'Estatut del 2006 no neix d'una idea de Pasqual Maragall, sinó que recull molta de la feina que ja s'ha anat fent dins del propi partit. Moltes de les ponències polítiques que s'han anat aprovant en congressos anteriors al partit. Pensem que l'any 1995 en Joaquim Nadal, com a candidat a la presidència de la Generalitat, ja està demanant que l'Estat tingui una presència al mínim indispensable a Catalunya i que sigui la Generalitat de Catalunya l'encarregada de ser la representant de l'Estat en el nostre país i alhora que els municipis gaudeixin de molta més força, de molts més recursos per poder continuar aquesta implementació de l'estat del benestar a Catalunya. Vull dir que tenim un partit que fa de l'aposta federal per Catalunya un dels seus elements base, però no és un projecte que afecti només a Catalunya, sinó amb la idea d'impulsar una transformació federal d'Espanya. Pensem que la ponència política que redacten entre el Miquel Iceta i l'Antoni Castells en el marc del 5è congrés del PSC, l'any 87 ja deia que Espanya havia de triar si encaminar-se cap a un estat federal o cap a la pervivència d'un estat centralista amb un nou tipus de governs locals. Doncs bé, en política espanyola no m'hi he posat massa directament en l'acció dels socialistes catalans dins de l'àmbit del govern espanyol, perquè parlant amb en Borja de Riquer i amb en Joan Fuster sobre Pera, sé que és una de les temàtiques sobre la que volen fer orbitar el seu debat. En política catalana ens hem trobat amb un partit que està molt lligat de mans per les necessitats del PSOE en política estatal i, per tant, amb una política d'oposició parlamentària que dona poca brega fins a la substitució d'en Ramon Obiols o a la no continuïtat de Ramon Obiols com a cap de l'oposició i entrada de Joaquim Nadal com a cap de l'oposició. Això es veurà reforçat amb en Pasqual Maragall a partir del 1999 i el disseny d'un govern a l'ombra, durant aquesta legislatura 99-2003, i que durant tots aquests anys ha tingut en els ajuntaments doncs, el PSC doncs, el seu gran bastió per poder anar assajant unes polítiques pròpies, per poder anar desenvolupant un model propi de país que en moltíssimes ocasions no agradarà a Jordi Pujol i a la Generalitat Convergent i en bastantes ocasions no agradarà tampoc del tot al PSOE i als seus dirigents. Com que crec que els meus 10 minuts s'acaben ara, torno la paraula cap a la Milagros Pérez Oliva i totes les qüestions que vagin venint, doncs suposo que les debatrem més endavant.
Gràcies, Jaume. Bona tarda a tothom. Estem aquí per iniciar un diàleg a propòsit d'aquest working paper que ha fet el Jaume Muñoz i que tindrà com a protagonistes a dos historiadors que han participat personalment i que, a més, coneixen molt de primera mà, tant com per la seva condició d'historiadors com per la seva participació en moltes de les coses que apareixen en aquest working paper i que, per tant, per mi és un gran plaer poder-lo moderar. Es tracta del professor Borja de Riquer, que és ben conegut, però diré quatre coses d'ell. És historiador, professor honorari del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona. Està especialitzat en la història d'Espanya i en la història de Catalunya dels segles XIX i XX. El 2018 va ser president de l'Acadèmia, va ser escollit president de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona i té un munt d'obres que no puc relatar aquí perquè són masses sobre el catalanisme polític i la història recent tant de Catalunya com d'Espanya. A més, ell ha protagonitzat una reflexió en profunditat sobre el concepte del procés de construcció d'Espanya com un projecte fracassat. Per tant, crec que és una persona que és molt interessant que estigui en aquests moments per debatre aquesta qüestió. Bona tarda, professor Borja de Riquer. Hola, bona tarda. Molt bé. Tindrem també a Joan Fuster, que és professor d'Història Contemporània de la Universitat Oberta de Catalunya, on dirigeix els estudis d'art i d'humanitats. Forma part del grup Identicat i ha centrat la seva investigació també en la història política i cultural de la Catalunya contemporània. Ha estat director de la revista L'Avenç, també ha sigut regidor de l'Ajuntament de Barcelona, on ha desenvolupat tasques importants per la projecció de la ciutat. I també és coautor del llibre Maragall, Pensament i Acció, que en aquest cas ens servirà molt també perquè la figura de Pasqual Maragall és una figura central en aquest debat que anem a encetar. Abans de començar el diàleg, permeti'm que doni algunes instruccions perquè volem que hi hagi participació al final i, per tant, els demano a tots els que vulguin fer alguna pregunta o participar en el debat que tenen dues maneres de fer-ho. Una és aixecant la maneta dintre de la icona que hi ha en el grup de participants o bé plantejant una pregunta a través del xat que jo intentaré recollir i traslladar als dos professors. Bé, per començar, ja sé que el treball que ha fet el Jaume Muñoz és molt ric i suggerent i podríem tractar 50.000 temes perquè totes són importants, però a mi m'agradaria començar per una afirmació que fa en la seva exposició, que diu que el PSC no va tenir un paper determinant en l'elecció dels ministres de Felipe González, que és la primera incursió que fa el PSC en la governança d'Espanya, i tampoc a l'hora de marcar l'agenda política dels seus representants polítics a nivell estatal. I, per tant, aquí es produeix una contradicció d'alguna manera perquè el PSC és un actor fonamental, però comença la seva història, la seva participació en la democratització i en la modernització d'Espanya, en primer lloc renunciant al grup parlamentari i després renunciant d'alguna manera a tenir la rellevància. Professor Borja de Riquer, com ho veu això? Està d'acord amb aquesta afirmació? Quines conseqüències té? Sí, estic d'acord i això ja ve d'una qüestió, podríem dir, més general, que és l'escassa presència e influència dels catalans en la política espanyola a l'època contemporània. Només hi ha hagut tres caps de govern espanyols que siguin catalans, tots tres al segle XIX, i al segle XX només el Narcís Serra ha estat vicepresident del govern. És a dir, com és que Catalunya, la fàbrica d'Espanya, el territori més potent econòmicament, té aquesta presència tan reduïda i poca influència. De tota manera, jo penso que des de Catalunya hi ha una reflexió important a plantejar que aquesta escassa presència ha estat analitzada de forma diferent per les esquerres i per les dretes. La dreta catalanista, per aproximar-nos més a la situació actual, ha estat sempre molt reticent a la presència en el govern espanyol. Jo me'n recordo haver tingut una conversa amb Jordi Pujol que em va dir que no volia repetir l'error Cambó. És a dir, estar en el govern espanyol, prendre compromisos i després que això no resulti profitós. Per tant, aquest no comprometre's a la política espanyola
jo penso de la dreta, sobretot de la dreta catalanista, ve del seu escepticisme sobre si es pot reformar Espanya i també, jo diria, pel fet que tampoc no té massa projecte per Espanya. Té projecte català, vol que Espanya deixi fer, però no hi ha un projecte concret, diguem-ne, català per Espanya. En canvi, l'esquerra sempre ho ha tingut. Ho va tenir als anys 30 i només cal veure la quantitat de ministres catalans que hi ha els governs d'esquerres durant la República i la Guerra Civil i després ho ha tingut ara, diguem-ne, als anys 80. Ara, com han entrat? Jo diria, no en tant que catalans, com deia vostè abans, el PSC no és una quota catalana. El PSC no té grup parlamentari i, per tant, és González qui tria i cessa els ministres i sense consultar el PSC. Aquest em sembla que és un punt important. Llavors, caldria veure, el PSC té projecte espanyol? És a dir, el PSC, a part de declaracions a favor del federalisme, realment ha elaborat en algun moment un projecte per quan estiguem al poder espanyol des del socialisme català, què caldria fer? Jo penso que pràcticament fins l'aparició de la figura de Pasqual Maragall com aspirant a la Generalitat dels anys 90, el PSC no es planteja això. I fins de llavors, de fet, i aquesta seria una primera qüestió, només hi ha el programa del PSOE, en el qual participa el PSC, però amb molt poques diferències, podríem dir. I a sobre el PSC es troba en què la seva, jo diria, poca força respecte al govern socialista de Madrid fa que a vegades es trobi en què, per exemple, Felipe González faci certes maniobres sense consultar el PSC. Per exemple, pactar amb Jordi Pujol a partir del 96, deixant en mala situació el PSC, o ja per acabar, podríem dir, anar més a prop, la jugada de Zapatero de pactar l'Estatut en Mas al marge de Maragall i el govern català en l'últim moment. Llavors, què vol dir això? Que la força del PSC en els governs espanyols, penso jo, ha estat feble i, entre altres coses, no ha tingut un projecte de català per a Espanya, pràcticament jo diria, fins les idees de Pasqual Maragall, que, per exemple, estan en aquest document molt ben explicitades en un famós decàleg que hi ha a la pàgina 35. I aquí ja acabo la meva primera intervenció. Gràcies. Joan? Sí. Endavant. En primer lloc, molt telegràficament, naturalment que els membres del govern els nomenen el president del govern. La idea aquesta de la lotització dels governs de coalició no és una cosa tan normal al món com ens pensem. El president del govern nomena els membres del govern. I en el cas del primer govern González, no m'ho vull extendre amb això perquè són detalls, és un govern que vol ser un govern d'unitat socialista en el sentit que hi siguin representades totes les famílies del socialisme espanyol que s'han anat constituint al llarg dels anys 60. Hi trobem els dos socialistes catalans, el Chaga socialista basc, el Múnia de la UGT, dos socialistes que provenen del Felipe, que són Maravall i Romero, un socialista que prové de l'antiga ASU, que és el ministre d'Economia, i alguns socialistes i el grup de Sevilla del PSOE, no? Vull dir que jo crec que hi ha un socialista catòlic, com és Enrique Barón, que prové del socialisme catòlic de la USO. Jo crec que és un govern construït amb molta intenció, i un socialista, perdó, que prové del PSP, el Moro. És un govern construït amb molta intenció, més de construir el partit, de construir aquell objectiu que es plantegen a Suresnes, que realment el PSOE sigui el partit de tots els socialistes espanyols, i en aquest sentit està molt cuidat. És un govern on es busca la capacitat política, però també un procés d'unificació per dalt, per dir-ho d'alguna manera, perquè el procés d'unificació per baix va tenir certes dificultats. Això és una lectura. L'altra és
L'altre problema és, bé, què volem? Efectivament, estic d'acord amb en Borja de que els catalans hem tingut, sobretot en el 19, un pes relativament petit, si és llevat de la figura del Prim i del Figuerola, i en el segle XX una mica més. En els anys 30 sí que hi ha un pes català en els governs i en els anys 80 també. Però què volem dir amb una agenda catalana? Amb una agenda catalana volem dir que només resultaria que seria propi dels ministres catalans defensar els temes lobístics de Catalunya en el projecte espanyol? Jo crec que no, que des d'una perspectiva de l'esquerra, que considera que els aspectes etnoculturals no són substantius per la identitat política, sinó que els aspectes substantius de la identitat política són els projectes de futur, doncs des d'aquesta perspectiva, la modernització d'Espanya i la democratització d'Espanya, i tant la resolució de la qüestió militar com el desenvolupament de l'estat del benestar són centrals en els anys 80, no es pot deixar de considerar que aquestes dues qüestions formen part d'una agenda catalana. Igual que formava part d'una agenda catalana, la liquidació de l'arancel proteccionista que fa Figuerola, obrint un període de prosperitat espanyol fins aleshores desconegut, o com era agenda catalana, l'impuls de la instrucció pública que fa Massó i Domingos als anys 30, o la reforma fiscal, malauradament no culminada, de Jaume Carner, tot això formava part d'una agenda catalana. Si es veu, des d'una perspectiva que no és la perspectiva de la dreta, com molt bé ha explicat en Borja, la dreta tendeix a no voler-se comprometre en el projecte espanyol, sinó més aviat, a partir d'un regionalisme econòmic, intentar defensar els seus interessos a Madrid i la seva hegemonia a Catalunya. I el govern de Madrid li serveix per aquestes dues coses i només hi participa en funció de fins a quin punt pot defensar el seu regionalisme econòmic i pot imposar la seva hegemonia local a Catalunya. Jo crec que aquesta és, això ho podem veure al Pacte del Majestic, ho podem veure en l'últim episodi, potser si voleu, del període que ens ocupa, el famós pacte amb Zapatero. En canvi, el projecte que intenta més traça o menys desplegar el PSC és un projecte federalista, que per tant posa en el centre d'una agenda espanyola no tant el que diríem anar laminant l'Estat, sinó a través de dinàmiques centrífugues, sinó justament incidir sobre la dinàmica centrípeta de l'Estat per modificar-la. Això és, diguem-ne, tot el discurs federalista que sobretot Jordi Solatura va desenvolupar entorn a la qüestió de federalitzar el Tribunal Constitucional, el Senat com a cambra territorial, i que Pasqual Maragall encara ho va portar més enllà quan va parlar de federalisme cultural, dels quatre federalismes, federalisme judicial. Sobretot és molt exemplar aquesta idea de Pasqual Maragall de que es pogués generar doctrina jurídica a partir de la casació de la doctrina que generessin els tribunals superiors de justícia de cada una de les comunitats autònomes. Vull dir que amb la mesura en què l'opció política de fons i estratègica per a Espanya que han fet les esquerres majoritàries a Catalunya, almenys fins avui, ha estat el federalisme, l'agenda catalana dels federalistes a Madrid no exclou la forma de les lògiques centrípetes de l'Estat, sinó que la incorpora, perquè no pot ser d'altra manera, perquè aquestes esquerres tenen un projecte per a Espanya. Altra cosa que podem discutir és el grau d'èxit d'aquest projecte i en quin moment potser es comença a debilitar aquest projecte. Això, naturalment, pot ser objecte de discussió. Aquí ja paro de moment. Sí, bueno, no vull jo fer allò, si tenen coses a dir, interromper-se una a l'altra, no, jo no haig d'intervenir. Però a propòsit d'això que deia ara en Joan Fuster, hi ha en el working paper hi ha una referència a la reprimenda que Trias Fargas li fa a Ernest Lluch, perquè no és un ministre prou català, és a dir, que no exerceix prou de ministre català al govern de Felipe González. Però en aquell moment, en canvi, els que seguíem la informació en aquell moment sabíem que Ernest Lluch portava una batalla a mort, amb l'aparell del PSOE perquè la llei de sanitat tingués una estructura autonòmica i descentralitzés les competències de sanitat. I això també és fer un projecte d'Espanya, que és un projecte federalitzant d'Espanya, encara que no es va arribar tan lluny com podia ser. En canvi, jo crec que l'esquerra sempre s'ha vist sotmesa a aquest xantatge moral que des dels Trias Fargas de cada moment
si arribava, de ser acusats de no ser prou catalanistes o de sucursalisme d'Espanya, perquè des de la perspectiva nacionalista mai farà prou algú que no comparteix la idea de que Espanya és irreformable i que Espanya no hi ha res a fer, no, professor Borja de Riquer? Sí, bueno, és que jo penso que aquí un dels punts fonamentals és, seria parlar del pseudofederalisme del PSOE. Una cosa és el PSC i una altra el PSOE. Gran part dels dirigents, els quadres dirigents del socialisme espanyol mai han estat autèntics federalistes. Mai. I en els moments crítics s'ha vist. Quan es va discutir la Constitució de la Segona República, els únics que van votar a favor d'una república federal van ser els diputats catalans, un gallec, un de les Palmes i un asturià. El PSOE va dir que no. El seu projecte, tot i que el seu programa parlava de república federal, van defensar l'estat unitari. I en la Constitució del 78 ha passat tres quarts del mateix. I s'ha vist a l'hora de quines grans iniciatives federalistes s'han fet des del govern espanyol que veritablement impliquin transformar notablement, reconèixer la pluralitat. En alguns casos podien dir, sí, la batalla de l'Ernest Lluch per aconseguir que no hi hagués un organisme central de la sanitat i que la sanitat fos competència de les autonomies. Però poques coses més. Per què el tema judicial no s'ha tocat pel que fa a les seves competències i la seva reforma? I després qüestions de tipus ja ideològic, cultural. La cultura de l'Espanya plural mai s'ha impulsat des dels governs de forma seriosa. I ja no diguem de la pluralitat lingüística, que encara no pot estar present ni en el Congrés dels Diputats, ni en el Senat. Després de gairebé 40 anys de democràcia. Quin federalisme és aquest? Jan? Sí, naturalment. El PSOE és un partit que prové d'una tradició i aquesta tradició té a veure amb el gastisme i està molt influïda pel gastisme francès, i etcètera, etcètera. Això, als anys 80, ja havia canviat bastant. I ara, naturalment, no negarem que l'evolució en aquest sentit ha sigut molt poc satisfactòria diguem-ne, pel federalisme català. Ara bé, de la mateixa manera que podem dir això, podem dir lo contrari. A Catalunya, en relació a Espanya, hi ha hagut com tres posicions de com s'havia d'enfrontar la qüestió de la governança d'Espanya. La posició Tarradellas, que venia a ser una posició com federalista, de dir la relació amb Espanya passa per la bilateralitat i la unitat. És a dir, només amb la unitat dels partits polítics catalans i la bilateralitat aconseguirem tenir una relació amb Espanya. És a dir, era una espècie de confederalisme. La posició del nacionalisme català, del nacionalisme conservador, que ha estat una posició que ja he caracteritzat abans, de defensar els seus interessos a Madrid, però sobretot sempre mirant a mantenir la seva hegemonia a Catalunya, i la posició federalista. Ara, la pregunta bona és per què a Catalunya tendim a creure tant que si Espanya no ha triomfat el federalisme ha sigut per culpa del PSOE, quan realment a Espanya el federalisme qui l'ha llogulat han estat els nacionalismes, el nacionalisme espanyol i el nacionalisme català. Ha estat impossible, absolutament impossible, que cap dels sectors del nacionalisme català ajudés a progressar en aquest disseny. Si al moment de l'Assemblea de Catalunya haguéssim preguntat a la major part dels seus integrants si el federalisme era satisfactori per Catalunya, haguéssim trobat una resposta abrumadorament positiva. Només els nacionalistes independentistes del Front Nacional i del PSAN s'haguessin negat. El Trias Fargas hi hagués sigut favorable. Els d'Unió Democràtica hi haguessin sigut favorables. Per tant, aquí hi ha una figura clau, que és Jordi Pujol, que és un nacionalista integrista i que en aquest punt és algú que és completament doctrinari sobre la qüestió de que el federalisme és l'enemic del nacionalisme. I això, per tant, per dir-ho d'alguna manera, el federalisme del PSC, que no és només del PSC, és una corrent que en el PSOE té diverses expressions, els valencians, els balears i altres sectors, queda
manipulada pels dos costats, tant per la poca convicció del PSOE com per l'hostilitat del nacionalisme espanyol, que és molt beligerant, com per l'hostilitat del nacionalisme català. Quan Pasqual Maragall fa aquella sèrie d'articles de Madrid se va i interpel·la Felipe González sobre què s'ha de fer a Espanya, etc., i quan llança el projecte de l'Estatut d'Autonomia com un projecte destinat a blindar unes competències autonòmiques que no són aquell federalisme aspiracional que tenien, sinó simplement l'estat de les autonomies, una descentralització, no? Però que està en perill perquè amb les majories del govern del PP per primera vegada està en perill fins i tot l'autonomia, no? I que des del PSOE en alguns moments s'ha interpretat com un intent de reformar la Constitució per la porta del darrere, la pregunta que els hi faig és: es va subestimar des del socialisme català la capacitat de resistència dins del PSOE d'una idea d'Espanya contrària no només al federalisme, sinó també fins i tot a les autonomies? Bueno, jo crec que Maragall és dels primers a adonar-se que s'està consolidant el model Madrid. I el model Madrid vol dir un nou tipus de centralisme sobre la base de centralització de les decisions polítiques més rellevants, les financeres i sobretot, diguem-ne, això que ara es parla tant, aquesta identificació d'Espanya és Madrid. Això és una cosa que surt del projecte socialista i que el PP l'agafa perfectament i que acaba sent defensant com una cosa intocable. I, per tant, tot allò que qüestioni la centralitat econòmica, financera, de distribució de recursos i fiscal, atenta a aquest model Madrid. L'única forma de crear i potenciar aquest model és a base de no cedir les autèntiques competències, que són les econòmiques i, sobretot, les decisions polítiques. I això ho veu Maragall. I ho assenyala. I per això no li fan cas. Perquè, en el fons, el projecte d'Estatut de Maragall plantejava una cosa que ha dit abans el Joan Fuster, que és la bilateralitat. Unes relacions Catalunya-Govern de Madrid al marge de les altres autonomies. I això, aquest projecte, diguem-ne, de defensar el model Madrid, no ho acceptarà mai. Joan? El projecte d'Estatut va topar amb molts problemes. D'entrada, amb problemes interns. El mateix Maragall, a les seves memòries, és molt explícit quan diu: em vaig equivocar radicalment en deixar que això es redactés en una ponència parlamentària. Hagués tingut de ser el resultat d'un projecte del govern que després s'hagués pactat amb els altres partits. Perquè en realitat el que va ser el projecte d'Estatut va quedar completament desvirtuat en el Parlament a través de la subhasta entre els dos grups nacionalistes que es disputaven i encara avui es disputen l'hegemonia. Això va fer molt difícil una cosa. És que mai cap governant a Espanya, potser ens hauríem de demuntar Estanislau Figueres, havia tingut una posició tan oberta a tractar el tema català com Zapatero. Realment això ho ha assenyalat Josep Maria Bricall moltes vegades. Els catalans vam perdre una gran oportunitat en Zapatero. Zapatero estava disposat a arribar a un acord. I en aquest sentit, el decàleg de Maragall, que reprodueix el Jaume Muñoz, hagués sigut un acord possible. Ara, el text d'Estatut que va sortir de 250 articles era molt difícil perquè contenia moltes adherències nacionalistes i probablement innecessàries per aquell moment històric. És a dir, en aquest sentit, no hi havia incentius perquè Convergència jugués o no va trobar incentius perquè jugués a la política d'unitat catalana. Entre altres coses perquè Convergència creia que allò només podia afavorir els socialistes. I dintre del govern de Progrés, probablement el projecte de Maragall era traure els d'Esquerra Republicana cap a una posició federal tàctica, que almenys durés una generació. I això, per motius de la mateixa dinàmica, no va acabar de sortir bé. I al final, Esquerra també va renunciar a l'Estatut, no? És a dir, al marge del tema de l'Estatut del 2006, és cert que amb la,
amb la pujada del govern d'Aznar hi ha molts elements agressius. Per exemple, un element agressiu central és el canvi d'actitud del Tribunal Constitucional. Els tribunals constitucionals dels primers 20 anys de la democràcia, presidits per Tomás y Valiente i per García Pelayo, havien estat molt equànims i havien tingut una actitud... Es van carregar la LOAPA sense anar més lluny. La van tombar sencera. I havien sigut molt equànims i molt neutrals, per dir-ho d'alguna manera, molt tècnics. Això, Aznar-ho s'ho liquida completament. Colonitza no sols els poders econòmics, com ha assenyalat molt bé el Borja, sinó que colonitza també les institucions de l'Estat per part. En aquest sentit, aquests danys del 96 al 2004 són una alegració molt important. Professor, hi té afegir alguna cosa sobre això? No, jo penso que sí, que evidentment, diguem-ne, hi ha la involució que ha significat el govern Aznar, sobretot l'època de majoria absoluta del 2000 al 2004, és la que provoca com reacció el projecte d'Estatut català. Sense aquesta involució del govern Aznar no hauria sortit la necessitat de, diguem-ne, d'anar cap a un canvi. És cert que, com ha dit Joan Fuster, la redacció del projecte inicial, el resultat final del text, hi ha un canvi radical. Perquè es vol blindar tant el text i es volen, diguem-ne, trobar fórmules per totes les casuístiques que puguin aparèixer, que el que fan és incrementar el nombre d'articles i cada article pot ser matisat i detallat de tal manera que el fa una mica de difícil de digestió. Ara bé, és cert que quan aterra a Madrid, una cosa és el govern Zapatero, que se'l mira amb una certa valoresència, però amb reticències, i una altra, l'hostilitat que hi ha en un important sector del PSOE, començant pel mateix Guerra, que de seguida va dir que això era inacceptable i que s'havien d'eliminar moltes de les coses allà presents. I, per tant, clar, no troba el suport del que hauria d'estar el seu... I el Zapatero, com després es va veure també en el mateix Tribunal Constitucional, una mica deixa fer. I Zapatero va deixar fer que el Tribunal Constitucional assumís la revisió d'un estatut que havia estat aprovat per les Corts i refrendat pels catalans quan és dubtós que hagués tingut que ser una matèria a revisar pel Tribunal Constitucional, que es convertia així en una tercera càmera legislativa que refeia un estatut aprovat abans per les Corts. Això és un punt central. Sí, Jaume, ja hi ha hagut suficient material entre els dos teus ponents o contraponents com perquè tu ara tinguis alguna cosa ja a dir, diríem, recollint totes aquestes idees que han llançat els dos historiadors. Sí, bueno, a part que volia agrair a Borja de Riquer la seva direcció en la meva tesi doctoral i en Joan Fuster Sobrepera tot el suport que m'ha anat donant també a nivell acadèmic durant tots aquests anys que abans amb les presses no ho he fet. Recollint una mica el que s'ha dit, en Borja de Riquer esmentava, no?, aquesta manca d'intervenció del govern Zapatero o aquesta manca de paper davant del Tribunal Constitucional. Això és una cosa que en Joaquim Nadal explica com Pérez Rubalcaba li lamenta, aquesta sensació de potser no haver fet tant, en contraposició al que sí que explica el president Botilla, el que sí que fa el PSC, o al mínim dins del govern català, per intentar salvar aquest text que ja ha estat aprovat. En Joan Fuster esmentava, no?, el paper dels nacionalismes de dretes a l'hora de limitar el recorregut del federalisme a Espanya. Però és important recordar com el propi nacionalisme espanyol del PSOE també ho ha limitat, no? Quan veiem aquesta ponència política de l'any 87, a la que jo feia esment abans d'acabar la meva primera intervenció, des del propi govern espanyol, el ministre d'Administracions Públiques, ja diu que la Constitució existent
impedeix un desenvolupament federal, que per tant aquestes peticions que se'ls fa arribar des del socialisme català no poden tenir cap recorregut. I és important també veure això, en quin moment el PSOE es posa una mica més la disfressa federal, o diguéssim, en quin moment assumeix, disfressa potser és una paraula lletja, però en quin moment assumeix aquests postulats que des del PSC s'havien anat fent. Això és fins a la declaració de Santillana de l'any 2003, que recull molts dels postulats de l'any 87 i de l'any 96 que ha fet abans el PSC, tot i així fent una llarga introducció a favor de la igualtat entre regions i deixant clar que no es vol canviar res, però que alhora sí que s'aposta per fer aquest pas federal. És un moment que hi ha un buit de poder important dins del partit, en què hi ha un nou secretari general al PSOE que fins aleshores era un desconegut, aquest Rodríguez Zapatero, que arriba a la secretaria general amb un gran suport dels socialistes catalans, justament perquè és el polític que en Maragall i companyia veuen que els pot facilitar desenvolupar aquest projecte. Però que després, quan es troba que ja no és un govern català batallant en minoria contra un govern de majoria absoluta del Partit Popular, sinó que és un govern socialista català que vol la col·laboració del govern socialista espanyol, doncs aquí les traves ja arriben. Pensem en totes les dificultats que té el govern Montilla a l'hora de rebre traspàs de competències. Vull dir que aquesta federalització que per primera vegada es pot dur a terme és molt dificultada per part dels propis membres d'aquest darrer govern Zapatero. Pensem en aquesta negociació eterna pel model de finançament, pel nou sistema de finançament, que dura fins a 3 anys. Pensem a la pròpia oposició que hi havia hagut durant els anys 90 per part de Rodríguez Ibarra i altres presidents autonòmics del PSOE, a la possibilitat que s'exercís la corresponsabilitat fiscal, és a dir, que les comunitats autònomes passessin a recaptar impostos de caràcter estatal, perquè això trencaria Espanya. Vull dir que aquest és l'argument que s'esgrimeix en contra d'aquesta possibilitat. Per tant, per mi, evidentment, hi ha un paper important de la dreta espanyola, nacionalista espanyola i nacionalista perifèrica a l'hora de posar topalls en aquest desenvolupament federal d'Espanya, però trobo que la diferència de cultures polítiques i la diferència de projectes d'Espanya que hi havia hagut sempre entre el PSOE i els nous partits socialistes que havien anat apareixent al llarg del segle XX, i que durant la transició, doncs, el tardofranquisme transició, hi havia hagut aquests dos projectes de la Federació de Partits Socialistes més de caràcter federal i el PSOE amb voluntat d'integrar amb aquesta naturalesa jacobina que té el partit al cap i a la fi, doncs guanya aquesta naturalesa jacobina, i això es trasllada a la seva manera de fer política. Jo només convido, per no allargar-me més, però a la pàgina 44 del Working Paper hi ha una cita d'una carta que escriu Pasqual Maragall a Felipe González, que jo crec que és un document important, perquè li explica què volem fer, i justament és on surt tota aquesta qüestió de que Madrid no necessita d'Espanya per ser una capital de primer ordre, sinó que Madrid ja es pot valdre per si mateixa. Per tant, no s'han de confondre els dos projectes polítics. I fa un advertiment important. Diu que el nacionalisme de Convergència i Unió, d'aquí pocs anys, si no hi fem res, donarà pas al secessionisme. Buscaré la paraula exacta perquè jo crec que és molt, molt significativa.
el sobiranisme d'Esquerra Republicana. I es diu, hem d'elegir una alternativa de futur. Diu, la recepta és coneguda, un federalisme que pugui oferir les condicions d'habitabilitat conjunta que aquest sobiranisme amb voluntat inicial d'implicació no pugui rebutjar més endavant. Diu, perquè una altra cosa podria obrir les portes a una majoria social que es decidís a donar formalitat política al desinterès per Espanya, que després és aquesta desafecció contra la que alertarà el president Montilla. Montilla. Permeten que recordi a l'audiència que és el moment que poden aixecar la mà i que els serveis tècnics de coordinació els donaran pantalla perquè puguin formular alguna pregunta o, si no, fer-la a través del xat. De moment no hi ha cap mà aixecada, no veig tampoc cap comentari en el xat, així que, enllaçant amb el que acabava de plantejar en Jaume, voldria que primer els dos, el Joan i en Borja de Riquer, comenteu aquestes últimes aportacions del Jaume, però també per què ha fracassat el PSC cada vegada que s'ha involucrat en les batalles internes per modular un PSOE d'una determinada manera. Una pregunta una mica complicada. Ja. El que penso és que des de que els socialistes espanyols van arribar al poder a Madrid a l'any 82, va haver un sector que va tenir bastant clar que per què cedir poder a les autonomies quan no podem garantir que aquestes autonomies siguin nostres. Algunes ho poden ser, altres és molt probable que no. Per tant, si nosaltres som els decisius per cedir poder, no ens interessa. Jo penso que és una reflexió, diguem-ne, molt lògica. Per tant, no és qüestió de principi ideològic, sinó que, escolta, si jo tinc el poder a Madrid, tinc unes atribucions que segurament no les tindria si això ho escampat entre les 17 autonomies, perquè tindria molt menys poder. Doncs no m'interessa. I, per tant, el federalisme i tot el que va al darrere no deixa de ser una retòrica que s'utilitza quan el problema és qui té el poder, qui distribueix el poder i com des del poder negocies amb els altres petits poders. Sí, això és així, però em sembla que posar l'accent tant en la voluntat del PSOE, com si el PSOE fos un hagués estat un poder tan poderós, és una mica exagerat. Vull dir. Crec que la configuració de l'opinió pública espanyola és la que és. I això tampoc posa fàcil anar-la modulant. Els partits polítics no són una cosa al marge dels seus electors i de la cultura política dels seus electors. I el mateix passa a Catalunya. A mi em sembla que seguir considerant que si l'evolució de l'Estat no ha estat més federal és només una responsabilitat de gent com el Rodríguez Ibarra, que en realitat han tingut un pes bastant petit en la configuració d'Espanya, comparat amb el pes del Pujol. És a dir, el nacionalisme català hagués jugat realment a un compromís franc amb la governació d'Espanya, les coses haguessin anat. I és més, ara hauria de fer una especulació. Que és, si el pacte del Majestic, en lloc de ser un pacte per aconseguir unes quantes influències, etcètera, hagués sigut un pacte de governança franc entre la dreta espanyola i la dreta catalana, probablement les pitjors conseqüències dels governs d'Aznar no s'haguessin produït. No n'estic segur d'això, és una hipòtesi. Però en qualsevol cas, el que sí podem afirmar és que per part del nacionalisme català ha primat sempre més el manteniment de la seva hegemonia local que la conquesta d'una millor situació per Catalunya en l'estructura de l'Estat. Uh-huh. Alguna cosa a afegir? Bueno, no sé, això és el que penso jo. No, si fem una discussió entre nosaltres, jo penso que el que és bastant evident és que, i això no és únicament del PSOE en el poder,
sinó també això a la dreta li ha anat bé. És a dir, hi ha hagut tota una cultura política justificadora de la bondat de la centralització de les decisions a Madrid. I això no solament són els polítics i el govern, són els alts càrrecs de l'administració, els dirigents de les grans empreses, dels bancs, de les entitats financeres, etc. Tot això interessa la centralització aquí. I amb això fas un discurs de cultura política d'eficàcia acompanyat de que això és Espanya. Aquest model és Espanya i defensar Madrid és defensar Espanya, perquè els altres el que posen en qüestió és la unitat d'Espanya. I amb això, agradi o no, han combregat bastants socialistes i populars. Llavors, des de fora és molt difícil desmantellar això. És molt difícil. I només cal veure que hi ha, jo diria, fins i tot una recentralització, només cal veure les resistències de tot el sistema judicial a qualsevol tipus d'intervenció de, diguem-ne, perifèrica. I jo crec que això és el que fa que realment la situació actual, però ens estem anant una mica del que plantejava el Jaume sí, a la realitat sí. actual. Jo el que sí que afegiria sí. dues cosetes importants del Jaume. Fent un balanç d'allò en què han contribuït els ministres catalans en aquesta etapa socialista, ell destaca bàsicament Narcís Serra amb la reforma militar, Ernest Lluch i la qüestió de la sanitat, i bàsicament ells dos. I jo penso que això és rellevant i fins i tot apuntaria a una altra cosa, això no sé si està connectat o no, però que podria explicar-nos molt clarament Narcís Serra, com que a la tercera pota que faltava aquí, que era la reforma judicial, el Narcís la va plantejar i la direcció del PSOE, que vol dir Felipe González i Guerra, la van refusar. Deixeu-me traslladar-vos un comentari que fa en Jaume Badia aquí al xat. Diu, deixant de banda que Zapatero potser sí que durant un temps va actuar de bona fe amb la seva aposta federal, voleu dir que el problema rau en el fet que no hi ha socialistes federalistes a Espanya i que, en el fons, tenia raó Pasqual Maragall quan deia, i ja em perdonareu la ironia, que a part d'ell i Anselmo Carretero en aquesta aposta no hi creia ningú més? Jo li contestaria al Jaume el mateix. Vols dir que el problema no rau en què no hi ha nacionalistes catalans disposats a reformar l'estructura de l'Estat? Vull dir que hi ha una simetria aquí, que és el que ha bloquejat la possibilitat d'una reforma a fons de l'Estat. No vull dir que els nacionalistes catalans haguessin sigut suficients, però haguessin sigut decisius en un moment determinat. Jaume, tu tens... Sí, sí, més enllà d'aquesta comoditat del nacionalisme català i d'altres amb l'estatu quo, jo crec que és important la conclusió a la que arriba Pasqual Maragall després d'un sopar famós de comiat d'un ambaixador a Madrid mentre s'està plantejant el debat estatutari, no? que ell confessa al seu equip, diu, mitja Espanya no ens entén, l'altra meitat ens va en contra. Vull dir que hi ha un problema important d'oposició, també hi ha un problema de que s'han quedat molt sols fent aquesta pedagogia. I llavors, recollint el comentari d'en Jaume Badia, doncs sí, no? donar-li la raó. Vull dir, que quan es dissenyen uns programes públics que es diu Catalunya proposa per anar a explicar a la resta de l'Estat doncs, en què consisteix aquesta proposta d'estatut, doncs hi ha mal ambient, no? En moltes d'aquestes sessions no hi ha una ajuda ni per activa ni per passiva per part de l'esquerra espanyola, representada en el PSOE. Vull dir que jo crec que més enllà del problema d'unes postures anquilosades aquí o allà, jo crec que el que hauríem de destacar
és aquesta voluntat transformadora del nacionalisme i del socialisme català, però els propis obstacles amb els que topa per part de la pròpia esquerra espanyola. Professor Borja, un momentet. Hi ha un assistent que es diu Josep Maria Muñoz Lloret, que vol intervenir. Que parli els de fora. Sí, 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 ell vol intervenir mentre donem una miqueta, a veure si a través de li podem donar pantalla. Endavant. No, no tens, perdona, no tens el... Ara. L'àudio, ara, perdoneu. L'àudio, exacte. Perdoneu. No, volia fer una petita aportació respecte al debat que hi havia, que em sembla interessant, que jo crec que és un debat que s'ha fet poc, o que ha tardat molt a aparèixer, que és el paper de Madrid. Jo una vegada parlant a l'època inicial de l'Ajuntament, de Pasqual Maragall, jo crec que hi havia una gran qualitat en l'equip tècnic, hi havia alts funcionaris d'una gran preparació, amb un nivell de reflexió sobre el que havia fet important, i amb un d'aquests funcionaris, que és en Manel de Forn, crec que puc dir-ho, ell em deia que havia participat en reunions a la Moncloa, en època de Felipe González, en aquests moments estava desenvolupant el pla del Madrid Metropolitano, i ell recorda perfectament com en aquestes reunions de la Moncloa se'ls va dir, en la delegació de barcelonina, se'ls va dir: en Espanya no hi ha sitio para dos metrópolis. Llavors, aquest qüestionament hi és des de l'inici i és la batalla, en certa manera, perduda de Pasqual Maragall. Pasqual Maragall està defensant la bicapitalitat, per tant, està defensant un model que, en certa manera, també s'acostaria al que deia Joan Fuster a l'inici del Terradelles, no? D'aquest model de dir: a mi m'és igual el desenvolupament autonòmic d'Espanya, enteneu-me. L'important és que hi hagi aquesta bicapitalitat o aquest doble joc i que es basa en una relació bilateral amb Madrid. Aquest model, des del principi, des de l'època de Felipe González, està qüestionat. La gran capital ha de ser Madrid, i ho hem vist, i és el que ha passat, i el que explica, em sembla, moltes coses. Però, en fi, com a testimoni, em semblava que era important dir-ho. Gràcies, moltes gràcies. Algun comentari sobre aquesta qüestió? Sí, per exemple, això ja es veu molt clarament en el paper del Jaume. Per exemple, les reticències que hi ha en els mateixos Jocs Olímpics de Barcelona per part del govern de Madrid. I això ho reconeix el mateix. El Semanant diu: els de Madrid són els que estan en contra. També reticències per part del Jordi Pujol, val a dir. Però el govern de Madrid d'entrada està en contra perquè no és a Madrid. La raó és aquesta, perquè hauria de ser a Madrid. I per això la famosa compensació és el primer AVE Madrid-Sevilla. És a dir, fins i tot les infraestructures bàsiques del país es posen, diguem-ne, una mica al servei de polítiques que són les d'intentar evitar que creixi molt, per exemple, a Barcelona, el tema del famós corredor mediterrani. És que clama al cel. 25 anys de retards. El que Barcelona no tingui un aeroport que sigui un hub, quan és o és Milà, o és Frankfurt, o és Múnich. Barcelona no pot ser. Només Espanya ha d'haver un hub, que és Madrid. Per què? Per una decisió política, no econòmica, no de racionalitat. I això s'ha imposat. Això és veritat, només vull... Això del fons de l'argument és completament indiscutible, però justament el que fa que els jocs siguin possibles i que el govern espanyol actuï amb una... Bueno, és el principal inversor en els jocs, és la presència de Narcís Serra a la vicepresidència del govern. I el principal palanca de que els jocs es puguin fer i que finalment el president de Holsa sigui el Santiago Galdán, que és una persona que ha estat amb Maragall i en Serra a la Facultat d'Econòmiques d'Autònoma, tu Borja, te'n deus recordar, és que Narcís Serra no és el president, és ministre, que encara no és vicepresident, però té un paper clau, i en aquest sentit aquí trobaríem
Per què serveixen els catalans a Madrid? Doncs a vegades per fer lobby també, els ministres catalans. Aquest és un cas claríssim. Però és, això no invalida la resta de l'argument, que és completament exacte. De fet, últimament també ha aparegut aquesta idea de que Madrid no pot ser una comunitat autònoma. Hauria de ser un districte federal administrat directament pel govern, justament per neutralitzar aquesta, algunes de les polítiques de dumping fiscal, etc., que sí desenvolupen, naturalment. Bé, crec que estem exhaurint ja el temps, hem arribat al final. Aquestes sessions telemàtiques no s'haurien d'allargar molt perquè tots tenim una capacitat limitada d'atenció i en pantalla menys que en un acte presencial. Voldria acabar amb una demanància a tots tres que facin una prospecció o una mena de vaticini de com creuen que tot això que hem parlat fins ara està influint en el present i pot influir en el futur immediat de la política catalana i espanyola. Breument, ja sé que és demanar molt, però quina conclusió en traiem? És una manera de treure conclusions. El treball del Jaume Muñoz té un últim apartat molt interessant de conclusions que potser podries recordar una miqueta sintèticament ara quan acabem. Endavant, fem aquesta manera de cloure aquest diàleg, fent una miqueta de prospecció de futur. Bueno, jo quan... Professor, sí, digues. No, digues, parles tu, Jaume. Sí, Jaume, digues. No, jo quan estava a Londres amb el Paul Preston, cada vegada que li demanaven prospeccions de futur, ell s'encarregava de recordar que els historiadors prou feina tenim amb el passat. Jo crec que a partir del 2010 hi ha tal canvi d'escenari que és complicat parlar ara mateix de... O sigui, nosaltres veiem al llarg de tot aquest període i de totes aquestes temàtiques que es tracten en el paper, veiem una evolució que jo crec que arriba en un punt culminant justament el 2010. L'Antoni Castells, en una entrevista amb Josep Maria Muñoz, que ha intervingut ara, que si voleu consultar el fons d'entrevistes del llegat Pasqual Maragall, us convido a fer-ho perquè estan molt i molt bé, doncs planteja l'Estatut del 2006, l'Antoni Castells, com a culminació del projecte del catalanisme polític, com a esgotament d'un recorregut que buscava, doncs això, una millora de l'autogovern i com a l'esgotament, diguéssim, d'un projecte diferent per a Espanya. Per tant, jo crec que a partir del 2010 canvien tantíssim les coses a partir de la sentència, començant pel propi Partit dels Socialistes, que té diverses escissions i que perd molts dels seus quadres més catalanistes. Per tant, vull dir que ens trobem amb un partit que, tot i que mantingui part del personal, també canvia el seu discurs. Vull dir, aquí tothom fa la seva evolució i només faltaria, però jo crec que és molt, molt, molt complicat partint d'aquí, diguéssim, poder fer alguna projecció, perquè jo crec que arribem en un final de línia i que justament s'obre un nou cicle polític a Catalunya. Espanya, diguéssim, que hi ha una consolidació d'aquests projectes que estàvem parlant, no? D'aquest Madrid capital i d'aquesta estructura recentralitzada, en aquests moments en marxa encara, i a nivell municipal jo també crec que tant les onades migratòries com tot el projecte que han anat desenvolupant aquests alcaldes socialistes a les grans ciutats del país també canvien moltíssim, vull dir, les pròpies ciutats i també s'entra en noves dinàmiques. També serà el moment, això, vull dir, que els socialistes perden l'alcaldia de Barcelona, no?, el 2011, per posar un exemple significatiu. Per tant, jo crec que és difícil fer projeccions de futur a partir de les ensenyances d'aquest working paper. El que sí que veiem és el final d'una manera de fer política. Veiem com la ideologia ha anat perdent pes. Vull dir que estem amb uns partits que a tots nivells estan molt, molt pendents de la immediatesa i menys avasats a fer uns dissenys
a més a llarg abast i per tant, jo crec que és un pèl d'hora per començar a pensar en quines conclusions immediates, diguéssim, perquè tot just està sortint un nou temps arreu del món. Joan? Bueno, com a historiador, jo només puc fer prospectiva cap enrere. Com a ciutadà puc expressar desitjos i més que... I com a ciutadà, crec que no estem al 2010. Que el 2020 és un altre nou començament. I el desig que jo vull expressar és que és un retorn a les polítiques redistributives, no a Catalunya o a Espanya, sinó a Europa i al primer món, i a les polítiques multilaterals. És a dir, d'alguna manera, que l'epidèmia deixi com a rastre la necessitat d'una reconstrucció en termes de major justícia. Això, si fos així, també impulsaria una política més consensual. I és en una política més consensual que pot obrir-se pas la idea federal. Perquè la idea federal no és una tècnica. La idea federal és, és el principi actiu de la fraternitat. Com el principi actiu polític de la igualtat és la democràcia, el principi actiu polític de la fraternitat és la federació. En aquest sentit, doncs, un món una mica més just pot donar un món una mica més federador. Professor Drake. Sí, jo més que fer profecies de cara al futur, el que parlaria és com el passat dels darrers 10 anys ha influït en el present. I jo faig diverses constatacions. Una primera, que és l'actual PSC no és gaire maragallista, per dir-ho d'alguna manera. S'assembla molt poc al partit en què el Pasqual Maragall el líder. Segonament, hi ha un govern, una excepcionalitat. És el primer govern de coalició d'esquerres que hi ha en l'etapa democràtica des de la mort de Franco. Certament que és un govern feble, en el sentit que té unes majories justíssimes, d'equilibris, i a més té davant d'ell reptes extremadament greus, entre altres la famosa pandèmia que no cal entrar. Ara, aquest govern, i aquí són les incògnites, s'atrevirà a abordar la qüestió territorial, sabent que aquest és un tema necessari per abordar i perquè d'aquesta manera podria desactivar en part el que podríem dir el plei català, juntament amb mesures de gràcia, etc. Però si aquest govern no s'atreveix a abordar la qüestió territorial i, per tant, entrar en negociacions de replantejar el model, aquest govern veritablement acabarà defraudant a una bona part dels catalans. Moltes gràcies a tots tres. La veritat és que aquests temps que vivim són temps molt convulsos. Hi ha processos de canvi molt profuns, molt accelerats, que sacsegen el terra que trepitgem i que, per tant, doncs, és molt difícil preveure per on poden anar les coses en els propers anys, ni a nivell de Catalunya, que tenim unes eleccions a la porta, ni a nivell estatal, a nivell d'Espanya, perquè també la inestabilitat política dels darrers anys no és massa bon auguri de com poden anar les coses. De totes maneres, haurem de navegar aquesta tempesta, no?, entre tots. Moltes gràcies a tots tres, moltes gràcies a tots els que han seguit des de la distància aquest diàleg. Esperem que en podrem fer més i que podrem continuar amb aquesta reflexió que és tan important sobre el que ens passa i com ens hem de preparar perquè pot venir. Gràcies, Joan, gràcies, Jaume, gràcies, Borja, per la vostra aportació. Per mi, dono per acabat aquesta part de l'acte. Gràcies.